Hola, com esteu? Aquí Laura Clemente, la Clen Cultura, Ona Cultural, com va tot? Doncs anem a comentar una miqueta les nominacions a les Oscars. Ja és una miqueta, aquest podcast és una mica efímer, perquè de seguida tindrem ja els Oscars. Però bé, bueno, em feia gràcia de comentar una mica doncs, la, la jugada no? d'aquests Oscars. I hi ha pel·lícules que nosaltres no hem pogut veure, lògicament, perquè no podem veure totes les pel·lis, i, tam, i, que, i que pensem que no, per què estan allà, no? Però bé, bueno, és una miqueta... Dintre de les nominades a la millor pel·lícula, les nostres favorites, eh, que hi ha unes quantes nominades, no? Seríem, doncs, ens que estigués en la Societat de la Nieve, a la, millor a la millor pel·lícula, això anem a dir-ho, <laughs> però bueno, no hi és. I tenim que una de les nostres favorites és Anatomia d'una caída, de Stintrit, que és una meravella, que és una història d'una dona es troba en una situació superdifícil, que, que té una criatura cega i que doncs, les interpretacions de tant l'actriu protagonista com el, el, la criatura cega que, que, que fa no, d'aquesta criatura que es troba en, un, en una situació molt, molt complicada, estan fabuloses. Los que se queden ens agrada molt, és una pel·lícula senzilla però és molt bonica, la veritat, eh, molt entranyable. Eh, la zona d'interès no l'ha pogut veure, però M'han arribat eh, doncs, sensacions per part de tot, molta gent que són molt bones. Jo he vist Maestro i Maestro no, no m'acaba de, de convèncer com per posar-la a les nominades. Eh, Barbie, doncs, lògicament, és una pel·lícula entretinguda, però jo no la nominaria per al la millor pel·lícula. ¿vale? És el meu parer, però ha sigut un bon bafo d'audiències, de, de, d'espectadors, de, i llavors, bueno, doncs, és això, no? La, la d'escorcese, doncs, és una escorcese madur, és una escorcese que a mi m'agrada també, que, que madura molt bé i, doncs, que també està molt bé que estigui inclosa. Eh, pobres criatures, és una autèntica meravella dels sentits d'empoderament de, de la dona, de fantàstic, d'interpretacions, de tot. És una de les més favorites. Oppenheimer està molt bé, és una pel·lícula que potser llet llarga, però que, que, que explica molt bé tota, tota la història d'aquest científic. Eh, i, i, i American Fiction també, que bueno, parlen meravelles, no l'ha pogut veure tinc ganes de veure-la, aquesta pel·lícula eh? I, i bueno, doncs la poder veure a Amazon, eh, aquesta pel·lícula eh, i eh, doncs, bueno estan parlant molt, molt bé o sí, sigui que seria interessant que potser fem el, la marató a Amazon abans de, de, de que arribin els Oscars a veure què tal eh, bueno, i després de les que estan nominades a la meva pel·lícula jo crec que ja més o menys ja ho he dit tot sí, eh? passem als directors serien Justin Tritt per Anatomia d'una caïda Martin Scor Scorsese, lògicament. És que com no va ser nominat Martin Scorsese, no? I a més que ja és molt gran, i etc etc. doncs sí. Jorgos Lantimos per Pobres Criatures, Christopher Nolan per Oppenheimer i Jonathan Glaser per la zona d'interès. bueno, doncs nosaltres, bueno, eh, ens agrada molt Pobres Criatures, eh, ens encanta. Eh? Aquí faig un guiny a, a Regi, a Ricard Vidal, eh? també que li ha agradat moltíssim. I doncs jo... Tiraria per per les criatures, però com és tan, tan políticament incorrecta, segurament que potser triaran opcions més més clàssiques, més tradicionals, i podrien ser tant Christopher Nolan com Jonathan Glaser com Justin Tritt, perquè també els, els agrada unes pel·lícules europees i podria ser una, una sorpresa pensa que també és un tema difícil? Jo diria que no, potser just un hit, no? Eh, bueno, està la cosa allà, eh? a veure què passa, què passa. Eh, no sé què em passa amb la pantalla avui, que, que se'm belluga moltíssim. Un, segon, ara ja estic, ja estic, perfecte. Ens anem a la millor actriu protagonista, no? i aquí arribem a doncs, hi yeah, ha Lily Gladstone per, per la pel·lícula de Scorsese, Kerry Mulligan per Maestro, Kerry Mulligan sempre està bé, Sandra Hiller per Anatomia d'una caïda, que per mi seria la que hauria de guanyar, juntament, juntament amb Emma Stone. Aquestes són les meves favorites. Annette Bening per Nyad, que és una pel·lícula que la podeu veure a Netflix, Annette Bening es una actriz camarada mull pero no sé. Yo pienso que las más favoritas serían Sandra Hiller con Anatomía de una caída y Emma Stone por pobres criaturas. Al mi otro acto protagonista, dos pues, tenía actores ante la talla de Jeffrey Wright por American Fiction, Bradley Cooper por Maestro, Colman Domingo por Rustin, Paul Giamatti por los que se quedan y Cillian Murphy por Oppenheimer. John quedo con Paul Giamatti por los que se quedan, que está auténticamente maravilloso. m'agrada moltíssim, és que Paul Jamati a mi em guanya. I és que és un recital, veure'l, és tan humà, tan natural, és tan Paul Jamati també, és mm, fantàstic. I m'agradaria molt que li donessin el premi. Però després el segon no doncs seria Cillian Murphy per Oppenheimer. Jeffrey Wright, també és que no he vist la pel·lícula, però és que l'envio per perquè és que m'agrada tant, tant, tant aquest actoràs que confio que segurament que deu, ser, deu estar espectacular. I Bradley Cooper li té molt de carinyo, eh? Passa que Maestro a mi no, no, no m'emociona. No m'emociona i, i és una pel·lícula que penso que, que falla per, per diversos llocs i no. Per això no s'ha tampoc jo crec que potser, potser per això no s'ha passat a cartellera aquí al nostre país i s'ha vist directament a, a plataformes, crec que a Netflix l'he vist a jo a Netflix mm -hmm. millor, actor, millor actriu de repartiment doncs, millor actriu de repartiment tenim actrius meravelloses com América Ferrera per Barbie Jodie Foster per Nyad, Daniel, Daniel Brooks per El color púrpura Davine Joy Randolph per Los que se queden, i Emily Blunt per Oppenheimer. M'agrada moltíssim Emily Blunt, és una de les meves actrius favorites, però Davine Joy Randolph també està fantàstica, Jodie Foster sempre està bé, eh, Daniel Brooks eh, doncs deu ser, suposo, una gran sorpresa i América Ferrera em va molt també. bueno, ja, ja veurem, a veure aquesta actriu de repartiment que surt, no? I l'actora de, de repartiment també està molt, molt, molt allò ah, emocionant, perquè és Robert Downey Jr. per Oppenheimer, que Robin Downey Jr. és fabulós, Mark Ruffalo per Pobres Criatures, que està fantàstic, Robert De Niro per Los Asesinos de la Luna, com no, eh, Ryan Gosling per Barbie, i que aquí jo penso que la interpretació de Ken és molt divertida, però per nominar-lo per l'Oscar, com que no, i Sterling K. Brown per American Fiction, que pot ser una sorpresa, no? i el millor guió original, doncs a mi m'agrada molt Anatomia d'una caïda, de Justin Tritt, i aquí la, la, el guió està coescrit per, per Justin Tritt i Arthur Harari. Uh, també Vides passades diuen que és boníssima, la tinc pendent, l'haig de veure filmen. Eh, uh, llavors potser també està molt bé el guió de Selling Song. Eh, uh, Maestro, per mi falla una mica aquest guió, de Josh Singer i Bradley Cooper, Eh, Secretos d'un escàndol no, de Sammy Barts també podria estar molt bé i David Hemmingson per los que se queden també m'ha agradat moltíssim el guió i també seria un dels meus favorits eh? perquè la història d'aquest professor d'universitat d'aquest home doncs, que ha d'ha estat passant les vacances de Nadal amb, adolesc adolescents, postadolescents bueno, és molt molt interessant eh, bueno, adolescents eh? bàsicament i un adolescent molt especial, o sigui que fantàstic, no ho sé, la veritat és que és molt bonica la pel·lícula i doncs, també pot estar molt bé, seria una bona sorpresa també aquest guió, que guanyes. I el millor en guió adaptat tenim, trobem American Fiction, en eh, Cor Jefferson, Greta Gerwig i Noah Baumbach per Barbie, Christopher Nolan per Oppenheimer, Tony McNamara per Pobres criatures i Jonathan Glaser per La zona d'interès. Recordem que Pobres criatures és una brillant adaptació perquè està... Mm, a mi m'agrada molt les adaptacions de novel·les. Costa molt adaptar una novel·la. La novel·la és ni més ni menys que de Alasdair Gray, que és gran gran. Llavors, eh, jo penso que és un mèrit eh, adaptar aquesta novel·la i aquí jo trincaria una llança per eh, doncs aquesta adaptació de Toni McNamara. El millor disseny de producció, doncs, eh, um, a veure, això ja és una miqueta és un premi més, per mi, una miqueta més petitet. Llavors ja estan molt, molt renyides aquí Barbie, los, los de la Luna, Nap Napoleón Oppenheimer i Pores Criatures. Si ens anem a la millor pel·lícula internacional, tots volem que guanyi la Societat de la Nieve, no? De J. Bayona, lògicament, tot I després, a mi, doncs, eh, sentimentalment, doncs, arribat molt eh, una preciositat que és Perfect Days de Wim Wenders, que ens ve del de, país que, que representa Japó, però el director és alemany, i una pel·lícula italiana que em va arribar a l'ànima, que és Jo Capitán, de Matteo Garrone, en representació d'Itàlia. Després, en representació d'Anglaterra, tenim la zona d'interès i Sala de Professores, que és una de les favorites a Alemanya. El millor muntatge, doncs jo hagués posat també aquí a eh, La Societat de la Nieve, com també el millor que tampoc hi és. I doncs tenim uh, la, la pel·lícula de Trit, de l'anatomia d'una caïda, els que se queden, els eh, los de la luna, de, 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 de que sempre doncs, els muntatges són fabulosos, Oppenheimer, que també el muntatge és fantàstic, i Bores Criatures, que el muntatge és... Fet, tot està fet amb una il·lusió, amb un amor i amb unes ganes i amb un color i amb una explosions de, de tot. És que Bones Criatures és fantàstica. Millor fotografia? Doncs també hauria d'estar també la de Bayona, no? I no, no hi és, és una miqueta, doncs, en les altres, les pel·lícules que hem dit, llevat de, de bueno, que passem, que agafem la de Scorsese, la de Giorgos Lantimos i la de Oppenheimer, que, de, de Nolan, i posem el Conde i Maestro i ens anem a la millor pel·lícula d'animació i com no, tots tot i volem que guanyi Robot Dreams, veritat? de Pablo Berger les altres no ens importen però anem a dir que són el Chico i la Garza Elemental, que està molt bé ni Mona, que és molt bonica i Spider-Man cruzando el multiverso a veure si guanyat Robot Dreams eh? que tot i volem que guanyi Millor disseny de vestuari, doncs ens anem a que, per exemple, doncs les pel·lícules d'època sempre estan més treballades i trobem que hi ha Napoleón nominada, eh, Pores criatures és espectacular el vestuari i jo la nominaria, està eh, nominada, li donaria l'Òscar, volia dir, eh, i Oppenheimer, doncs, lògicament hi és i també té lògica també la d'Escorcese i Barbie, que també és bastant divertit el vestuari, però jo li donaria a la pel·lícula de l'Antimos. El millor maquillatge i perruqueria sí que està nominada la pel·lícula de, de Bayona i volem que guanyi, no? I les altres, doncs, una de les que vull destacar, a part de les que normalment hi són, com la de Nolan i la de l'Antimos, doncs també trobem Golda, que és una biòpic sobre Golda Meir, la que va ser primera ministra d'Israel i una de les artífics de la seva independència. de, de la creació de l'estat, millor dit, de la creació de l'estat d'Israel i pot ser, molt, pot ser molt discutit que li donin un premi a una pel·lícula que parli d'una líder israeli perquè estem amb tot el tema de, de Palestina. A veure si guanya Sociedad de la Nieve. I el millor so doncs, no dir res més que m'hagués agradat que estigués nominada perquè i, i, que guanyés la Societat de la Nieve i no està ni nominada. A la millor pel·lícula documental, doncs, To Kill Tiger seria una de les més favorites, de Nisha Pauja, però també està molt, molt interessant totes les que hi ha, i després la segona favorita, la Memoria Infinita, que és una meravella, o, o les dues favorites, perquè són fantàstiques. Vale. Ens anem a la millor banda sonora i doncs, aquí doncs, tenim Oppenheimer, Pobres Criatures, los asesinos de la luna eh, Indiana Jones i el dial del destino com no eh Joe Williams i American Fiction i doncs bueno doncs eh, està bastant rellit però Ludwig Göransson per Oppenheimer m'ha agradat molt la música d'Oppenheimer i ara doncs ja queden en la millor cançó que doncs hi ha dues de Barbie i que Barbie ja vos té tots els números que són What was I made for i I'm just Ken, que tot, molta gent coneix no? millors efectes especials hauria d'estar nominada a la Sociedad de la Nieve i aquí doncs, reivindico totalment que hauria d'estar nominada i estic enfadada amb les coses que, que han triat. O sigui que res, no dir res més, me quedo aquí. I millor cormetratge d'acció real, doncs ja... Mmm... Són pel·lícules que coneixem menys aquí, però a mi m'ha agradat molt Red, White and Blue i The Wonderful Story of Henry Sugar, que és molt, molt interessant. En millor un metratge documental, doncs, també les coneixem una mica menys i doncs, són cinc pel·lícules que no, bueno, això, que, que no coneixem i ja llavors no anem a comentar gaire. El millor un metratge animat, sí, Letter to a Peak i 95 Senses, Our Uniform, Pachyderm i What is Over, inspirada per la música de Johnny Yoko, és preciosa, i Letter to a Peak també, 95 senses també i bueno, ja a veure que, que guanyi la millor. Doncs fins ben aviat, oients. A veure què tal aquests Oscars, que quina sorpresa se'ns deparen i esperem que les pel·lícules nostres doncs, eh, acabin, surtin molt ben parades. Esperem que sí. Fins ben aviat, oients. Laura Clemente, la Clem Cultura, Ona Cultural.